Porto fotocopias de lo del servei d'hora. Bueno, l'Àlex estava en un lloc que no tindrà lloc de fer, perquè està molt Un, dos, tres. Sí, ara ja han acabat amb... És tot de les 11 fins a les 2, em sembla. I van anant fent, hi ha castellers i balls de bastons, em sembla, i... El tema és des de Barcelona. Igual no, però més. També carregues la bici. Ah, sí, bé, està bé. Sí, no? No,
Acontecimientos de Barcelona hasta formar parte de la idiosincrasia requiere. Sentada alegre. Et poses recte? Por las santas, sí, es como una hora. Las santas son una hora. No.
komt. Chulo, ¿eh? ¿Qué has dicho? Le dragon là. Hopper. Je prends une photo du dragon. Me gusta acabar, la cama Mira, ¿qué te